Garric. Família Fagàcies. Quercus coccífera. El garric és un arbust de fulla perenne i molt ramificat, que pot mesurar 2 metres. La seva escorça és llisa i grisenca. Les fulles són petites, lluents i sense pèls, a l'anvers ni al revers, cosa que el distingeix de l'alzina, que té el revers pilós. Són de color verd clar, coriàcies i amb les vores dentades i punxants. Les flors masculines són en aments. Les femenines són en gemmes a l'extrem de les branques. Floreixen de l'abril al maig. El fruit, que serà madur l'agost de l'any posterior, és l'aglà, de color verd al principi i castany quan madura. L'aglà està coberta parcialment per una cúpula llenyosa, amb escames rígides i punxants. Viuen en indrets eixuts i assolellats, principalment sobre terrenys calcaris i rocosos, i sòls pobres. Té una remarcable capacitat de rebrot després d'un incendi, la qual cosa contribueix a evitar l'erosió de sòl que acostuma a tenir-hi lloc. Les glans del garric s'han utilitzat sovint barrejades amb altres cereals com a substitut del cafè. La seva fusta ha estat emprada per la fabricació d'eines i utensilis. Finalment, l'escorça, rica en tanins, té propietats medicinals astringents i s'administra per al tractament de varius, hemorroides i diarrees.